comença el primer torn de convivències dels alumnes i les alumnes de l'Escola Avenç a les Vinyes, casa nostra, la casa de la Fundació. Un espai de lleure enmig de la natura on us puc ben assegurar que tota la canalla gaudeix, des de P5 fins a segon d'ESO, de les seves instal·lacions i bàsicament de totes les activitats que d'una manera ordenada tenim preparades al llarg dels cursos. Cada curs treballa una tipologia d'activitat diferent. Per exemple, nosaltres a quart de primària treballarem l'univers. A les Vinyes no només anem a jugar i a passar-nos-ho bé, anem a guanyar autonomia, anem a millorar la relació entre nosaltres, a fer una relació entre tutoria amb els mestres i els alumnes que sigui diferent a la que tenim dins de l'escola. Ens coneixem molt més. És una oportunitat que no podem deixar passar. Ben segur que gaudirem d'aquestes convivències i aprendrem tantes coses que mai les podrem oblidar.